Ei, tu! Ets de l'Ajuntament de Sant Sadurní de Roca Pelada? No. Aquest poble no existeix, no? No, no existeix. És un exemple. És que ja no es pot fer promo tranquil·la, tu. En tot cas, estàs fart d'enviar 10.000 correus amb els actes del teu municipi? Doncs sí. Vols que l'agenda del teu poble estigui disponible de forma personalitzada per tota la ciutadania? La veritat és que seria un puntasso. I, a més, tot a una sola pàgina web senzilla i didàctica? M'ho estàs pintant molt bé tot això, però on vols arribar? Doncs et vull presentar. Redoble de tambors... En tenim? Gràcies. Ara sí. agendaosona.cat, l'agenda online de la comarca. I com funciona tot això? Molt fàcil. Entres al formulari i omples totes les dades. Informació de l'acte, hora, lloc, preu, tipologia. Puges una imatge il·lustrativa, tota la informació addicional que vulgueu i llestos. Agenda Osona. Tot Osona a un clic. On s'ha de signar?